acaben d'escoltar aquesta peça que està dedicada a l'educació i a la universitat i que ha sigut també creada especialment per la celebració dels 50 anys de la universitat. La quarta interpretació és també una peça creada especialment pel 50è aniversari de la Universitat Autònoma. El secret de les coses narra el viatge que fa la petita Violeta per descobrir el secret de les coses. Ella és una nena que sent una curiositat extraordinària per tot allò que l'envolta. Ho escudrinya tot per tot allò que l'envolta, ho escudrinya detenidament per tal de treure l'entrellat de com funciona tot allò que l'envolta. El que té més ganes de conèixer, però, és el secret que amaga la seva nina estimada, l'Eurídia. Aquesta peça ha estat creada per Marc Timón. L'intèrpret, director i també compositor es considera un dels més brillants i actius de la seva generació. Es va llicenciar en periodisme a la UAB i més tard ho va fer en composició i amb honors a l'SMUC. Actualment treballa a Los Angeles fent bandes sonores per pel·lícules i també per sèries. Amb la narració de Raül Giró i dirigit pel propi Marc Timón, amb tots vostès, El secret de les coses. Què és morir-se, mare? Morir-se és anar-se'n. Anar-se'n a on? Anar-se'n a un altre lloc. A quin altre lloc? No se sap. Ningú n'ha tornat. Deu ser que sí, està molt bé. O potser és que Déu és dolent i se'ns queda per donar gust als seus postres, Violeta. I per què ens pentinen quan ens morim si només ens han de veure els cucs? Doncs per fer la millor cara possible. Un cop morts. Jo voldré dues cuetes. Violeta! La curiositat que sentia la Violeta amb el coneixement de tot allò que envolta el món sobrepassava de llarg les inquietuds i ambicions de qualsevol infant de la seva edat. La seva mirada, corulla de pessigolles, desbordava afany per saber quin era el secret de les coses, quina era l'estranya màgia que feia que fossin tan diferents de nosaltres. Que ens observessin amb aquella desgana i al mateix temps no en fugissin mai, aparentment resignades al seu son permanent. Necessitava descobrir quin era el secret de les coses vives i el de les coses mortes. I el de les coses que no li semblaven ni vives ni mortes. La Violeta havia fet de l'observació el seu art predilecte. S'hi podia passar hores de dies i nits sencers. Tardes de capvespre, quan el sol rogent es feia amable i tot pintant el seu nom arreu, semblava tenir la guàrdia més baixa per a confessar-li ànsies. O albades, quan més desprevingudes podia agafar les coses, encara embruixades de nit. S'ho guaitava tot, amb el màxim deteniment, per veure'n el truc. Un mosquit, la pota del tamboret, l'avi mort. I la seva nina de drap, Eurídia, de totes les coses, sens dubte la que més estimava. Amb aquells ulls de trau i aquella boca cosida amb tan poca traça que li conferia una expressió ben peculiar. Tant de bo la pogués obrir, ni que fos un xic-xic, per explicar-li entre les filagarses del cordill quin era el secret de les coses. Però i si fos possible? I si fos possible, com havia llegit en aquells manuscrits emmascarats de pols i fantasies, que parlaven de futur, infondre temps del nostre a les coses? I si fos possible alterar l'alquímia dels dies i les hores? Si això fos realitzable, podria infondre temps i així vida a la seva companya de drap, i potser així aquella boca de pèl
mal endins. Entre l'excitació de la por, el nerviosisme d'estar fent quelcom prohibit i l'agitació de qui vol conèixer més enllà del que tocaria, desafiant allò que li ve establert. El destí, el bosc de les eres. Al bosc de les eres s'hi amagaven els set grans guardians de les coses. El guardià del coneixement, el guardià de la ignorància, el guardià dels mons ocults, el guardià de les energies, el guardià de l'art, el guardià del judici i el guardià del temps, que tenia el poder de conferir vida, mort i amor. Un cop allà, havia de ser capaç de veure-hi sense mirar i de sentir sense tocar, estimant la por tant com el seu pobre cor humà li permetés. Les coses no volien ser mai descobertes. El misteri era la seva gran font de poder universal.
El guardià del coneixement, fascinat per la seva extrema curiositat, la conduí brancatge a través, sense dir-ne les intencions, a l'amagatall del guardià dels mons ocults, cobert de terra i arrels, entre dues roques que existien, intermitentment, segons els seus desitjos. El guardià dels mons ocults, que no semblava sorprès per la presència de Violeta en els seus confins, li revelà que per conèixer el secret de les coses calia conèixer el secret del temps. Per això era necessari que morís. Morir era l'única manera possible. Després de morta, prendre la barca de Caront i demanar el favor d'Hades, qui l'estaria esperant. Hades quedà esparverat per l'atreviment de Violeta. Mai havia conegut cap forma humana capaç de renunciar a la seva pròpia vida, a canvi de saber. Fascinat per l'extrema curiositat i determinació de Violeta, li concedia el favor de dur-la a presència del guardià del temps, qui decidiria què fer amb ella i la seva curiositat.
Seria Cèrber, el fidel guardià de les portes del seu infern, qui la faria viatjar monticles a través sobre el seu llom. Cèrber era un gos gegant de tres caps i cua de serp, amb tot de petites serpents i bèsties reptiloides naixent-li constantment sobre la pell. No obstant això, Violeta no s'impressionà. Sentia amor per totes les formes de vida possibles. I així fou, com amansí la bèstia, Cèrber, fascinada per aquella manera que tenia de mirar-se'l, per aquella manera de buscar-li els ulls i mirar què hi havia dins de tanta negror. A lloms de Cèrber, Violeta se li agafava amb força el coll per no caure, del vol vertiginós que duia l'animal per aquelles contrades que mai haurien imaginat que existissin. I quantes coses que existeixen i que no podem imaginar, pensava. Segurament moltes més de les que sí que podem imaginar. Per tot el cos notava el pessigolleig de les serpents, que sorpreses per aquella nova presència se li introduïen per tot arreu. Encara no s'havia aturat cap moment a pensar si sentia alguna cosa diferent estant morta. Però tot li semblava força igual que abans, com si res hagués canviat. Escalforat al pit, fred a les mans i unes ànsies boges per arribar i per descobrir. Thank you.
La trobada amb el guardià del temps havia estat fascinant. No va voler revelar-li per cap de les maneres quin era el secret de les coses, però sí que li feu la confidència que no existeix cap temps, sinó que cada cosa, una per una, té el seu propi temps. Cada cosa i cada ésser. La vida, tal i com la coneixem, és un conglomerat de temporalitats que poden conviure, o només creuar-se fugaçment, o destruir-se, o fins i tot anul·lar-se. Preguntat per la seva mort a les portes del favor d'Hades, el guardià li mostrà com només una violeta havia mort, cercant aquell camí, però moltes d'altres coexistien. La violeta que volia saber el secret de les coses n'era una altra. Estic morta, guardià del temps? Sempre estaràs viva i sempre estaràs morta en tu mateixa. Aquella explicació no va semblar aplaure-li gaire, però és que el que volia ella, més que res en el món, era saber, era conèixer, era descobrir quin secret amagaven les coses sota els seus respectius temps. El guardià li reiterà que no li podia desvetllar aquest secret tan preuat, però que sí que li podia regalar el rellotge dels temps. Aquell rellotge forjat d'or i construït meticulosament feia centúries pels nens de l'esdevenir. Tenia la propietat de conferir temps a les coses i amb el temps vida. Ara bé, el guardià l'advertí que quan s'alteraven els temps de les coses, també s'alterava el temps de les vides. El temps que conferia el rellotge màgic mai podia cohabitar amb el temps de qui el tenia en possessió. I qui decidia infondre el temps màgic, en aquell precís instant passaria a viure el temps de l'altre. Violeta vessà una llàgrima, però acceptà aquell destí. Camps a través, a lloms del seu ja aliat Cerberus, es dirigia a casa, disposada a perpetrar allò que sabia inevitable des del primer moment que la seva incansable curiositat la va empènyer cap al bosc de les eres.
Violeta es dirigí cap a la seva habitació com una exhalació, a saciar-se d'allò que feia tant que desitjava. Amb les mans tremoloses agafà el canell de drap d'Eurídia i li cordà el rellotge. Al cap de pocs instants, Eurídia començà a parpellejar, primer lleument i després amb la bogeria de qui se sent terriblement desorientat. Paral·lelament, Violeta anava sentint una forta pesantor corporal, primer als ulls i després progressivament a braços i cames, fins que es desplomà, pràcticament somorta. Amb la galta aixafant la rajola del terra, que cada cop sentia menys freda, mirava de fit a fit la seva nina de drap, que estava estirada en la mateixa posició. Somrigué, i mentre veia com Eurídia es despertava del seu son, vessà una altra llàgrima i sentí felicitat. De sobte, Eurídia obria aquella boca de drap i parlà. Violeta es volgué incorporar de l'excitació d'aquell moment tan màgic, però cada cop hi era menys. Eurídia li digué que no volia aquella vida, perquè al conferir-li vida, li acabava de conferir mort. Ella no volia morir-se mai. Preferia el seu temps, s'estimava el temps especial de les coses. Ja que estaven condemnades a no poder cohabitar en el mateix temps, volia el temps de les coses que ni viuen ni moren, que ni riuen ni ploren, que no escolten ni aproven, que no resen ni es dolen. Aquest és el poder de les coses, i aquest és el secret de les coses. Quan pràcticament Violeta ja havia perdut el coneixement, Eurídia agafà el bracet glaçat de Violeta i li cordà amb dolçó el rellotge. Es feu la calma a l'habitació i caigué la nit. Al matí següent, Violeta es despertà abraçada a la seva nina de drap, que tornava a tenir els ulls de treu, però ara aquella boqueta cosida amb volguda poca traça dibuixava un somriure ple de pau. Mentre s'estava fent dues coetes, amb la mandra del matí, i de qui ve de fer un llarg viatge, una papallona de les tonalitats més impensables entrà com un glob de cel pel finestró de l'habitació. Violeta, morta de curiositat, llançà el raspall a terra i d'un bot es posà a perseguir-la per tota l'estança, preguntant-se quin secret s'amagava darrere d'aquell estol de coloraines.